I va Luka Modric, davant seu Ederson. Modric, Modric... Ha fallat Modric! Ha fallat Modric! Ha aturat Ederson! Ha aturat Ederson! City 1, Madrid 0. No. Bernardo Silva, eh? Va, Bernardo. No veig el Madrid amb bons xutadors. Aquí t'estimem molt, Bernardo, va. Bernardo Silva. Penal, veig que tots ho són, eh? Però aquest importantíssim, sí, perquè et poses... Bernardo, et per poses la fiscalitat. 2-0. Bernardo, Bernardo! Què ha fet? Què fa, Bernardo? Què ha fet, Bernardo? Bueno, esperava que estirés l'Uni. Ha volgut centrar-lo, l'ha tirat tot. Això no. Quina cagada. Això no. Increïble. Vull dir, jo que te la pari un costat, vale, però això no. Això no ho pot fer un jugador, home. Kovacic. És veritat que el moment, hi ha hagut aquest moment que era fer el 2-0 i ara ja ha passat, ara torna a estar la cosa equilibrada. Però ha de marcar Kovacic, eh? Va, Mateu. Ha de marcar l'ex del Madrid. Vinga, Mateu. Ha de marcar Mateu. I va Kovacic. Pilota als 11 metres. Kovacic. Atura l'Unin. Atura l'Unin. A la dreta, baix. Ha encertat la intenció l'Unin. No anava ajustat. No l'ha pogut ajustar el pal dret. L'estadística. Atura l'Unin. Lucas Vázquez. Sí. Comença a baixar el teòric nivell de xutadors. Teòric. Sí. Cafucas no falla. No falla mai en aquestes cites. En sèrio, és bestial. Lucas va marcar la final del 2016, de penal. És bestial. Què feu drets? Sí, ara mateix l'estudi... Ja nervis. Però és una cosa tremenda. Lucas Vázquez, el xut de Lucas Vázquez. No falla. Gol de Lucas Vázquez. Els dos últims no s'ha llançat gairebé, Ederson. No. Sí, però Lucas Vázquez ha xutat com si fos Pelé, eh? I va Nacho. Estan xutant defenses. Sí, clar. Estan xutant defenses. Va, aquí pot ser que hi hagi un error, no? Aquest penal de Nacho és del tiro jo, eh? No és de designat d'Ancelotti. Sí, és el capità, de fet. El tiro jo. Sí, sí. Estic d'acord, Dani. I va Nacho Fernández, capital va, Madrid. Va, Ederson. Nacho, xuta Nacho, gol de Nacho. Si el Madrid marca el següent penal, està classificat. O si falla el City. Sí, exacte. Sí. Estem ja en moment de... Match ball en contra pel Manchester City. El Madrid que havia començat per darrere, en aquesta tanda. Sí, sí. És increïble l'èpica que tenen en aquesta competició, eh? Sí, sí, però bé... Han fet tres penals i el City 2, és que clar. Aviam. Xutarà Ederson. Què dius? 3-2. No m'ho puc creure. Compte perquè... Xuta el porter. Porter contra porter. Adquirint un punt... Deu estar preparat pel porter per xutar. Un punt grotesc, eh? Si falla Ederson ara mateix. Per favor. Compte. Per favor. I va Ederson. El xut d'Ederson, que l'esquerra, gol. Gol d'Ederson, molt ben xutat. Ha estat el que l'ha xutat millor, Ederson. I ara és el moment. Gol d'Ederson, 3-3. Últim penal. Ara o mai. Que no vagi... Naixa o faixa. Now or never. Que no vagi Rüdiger, eh? Per favor. John Terry. No t'estranyo. Atenció a Ederson, que l'ha xutat una mica millor que Bernardo Silva. A punt de l'Unin, eh? Sí, sí. Les endevina gairebé totes, eh? Wow. Mira'l. Rüdiger. Sí, Rüdiger. Ja la tens. Com es... Antonio. El partit, com es classifiqui el Madrid amb un gol. Com es classifiqui el Madrid. És a dir, o marca o l'envia al Trafford. Sí, sí, sí. Si marca, una, si marca està, no. Sí, sí, el marca està. Si marca, passa al Madrid, ja. Si marca... Sí, Solsona. Si marca aquest home... Antonio, si marca aquest home... El Madrid classificat. I va Rüdiger des dels 11 metres. Respira Rüdiger. Xuta Rüdiger. Gol. Vinga. Bona nit. Tantes coses. I ens veiem a les semifinals.